Enguany no serà des del marc incomparable del Museu Marítim allà a les Drassanes, on un cop a l'any ens teniu acostumats a vestir-nos de gala per acompanyar-vos a la gran festa de la vela catalana, però no per això l'heu deixat d'organitzar i jo crec que sou un exemple més del que significa i del que és capaç el món de l'esport també en els moments més complexes de la seva història. Tot i les dificultats, continuem tirant endavant. Per tant, vagi per endavant les felicitacions per la feina del dia a dia que esteu fent. També vull, evidentment, felicitar perquè és també el dia que felicitem i que premiem els millors i a les millors de la temporada passada. Aquest any jo crec que encara amb més mèrit, si ens consta, no? de fer-ho possible una temporada tan complicada, però és un agraïment que vull fer extensiu a tot el món de la vela catalana, als clubs, a les entitats, evidentment a la federació, doncs per portar-nos pel bon rumb, no? Que és el que a dia d'avui és el més important. Tenim grans reptes, tenim un repte molt important a la ciutat de Barcelona, que és maritimitzar la ciutat de Barcelona, que és tornar-nos a girar i veure el mar com aquell gran pavelló blau que tots desitgem, no? Convertir en un espai d'esport socialitzat a tots els veïns i totes les veïnes. Per tant, ja veieu que hi ha molta feina per fer i evidentment compto amb tots i totes vosaltres per fer-ho possible. Moltes felicitats.